amb la cama dreta farem kick davant, kick costat i un coaster step. Coaster step, girem mitja volta cap a l'esquerra, un stomp amb la dreta i un kickball change. Kickball change. Marcarem 4 toes estrats avançant. Punta dreta, punta esquerra, punta dreta, punta esquerra i un jacksbox amb la dreta. Jacksbox, 2, 3. I piquem, marquem taula dret davant i girem un quart de volta cap a la nostra esquerra mantenint el pes sobre la cama esquerra. Un coaster step ara amb la dreta. Coaster step. I amb la cama esquerra farem un pas endavant, juntem la dreta un pas enrere, juntem l'esquerra, un pas a l'esquerra, juntem la dreta i un pas a la dreta, juntem l'esquerra. Creuarem la dreta per davant, creuem, obrim l'esquerra, obrim la dreta, creuem l'esquerra i un rock lateral amb la dreta. Rock, step i girarem 3 quarts de volta cap a la nostra esquerra amb un xa-xa. Xa-xa-xa. I ara amb la cama esquerra farem un coaster step. Coaster step. Avançarem fent pas lock, amb la dreta per davant. Pas lock, pas lock, pas. Amb la cama esquerra marquem punta enrere, tabol davant, un pas enrere i un stomp. Amb la punta dreta fem el mateix. Punta dreta, tabol davant, fem cunya, pas enrere i piquem. Creuarem l'esquerra per davant de la dreta. Creuem. Amb la dreta farem un rock lateral, rock step. Igual que abans farem 3 quarts de volta amb un shuffle. Xa, xa, xa. Un coaster step amb l'esquerra. Coaster step. Avançarem fent una volta en 2 temps. Cap a l'esquerra. 1, 2. I ara amb la cama dreta farem pas lock. Pas, arrosseguem. Pas, piquem amb l'esquerra, flip davant, patada al davant amb la dreta, piquem, patada enrere, piquem. I aquí tornarem a començar el ball. Som-hi. Kick, kick, coaster, step, mitja volta, patada, piquem. Punta dreta, punta esquerra, punta dreta, punta esquerra, jacksbox, 2, 3, piquem, taló, un quart, coaster, step, pas davant, pas enrere, a l'esquerra, i a la dreta, creuem, obrim, obrim, creuem, rock lateral, xa, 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 coaster step, pas, arrosseguem, pas, arrosseguem, pas, punta, taló, pas enrere i ajuntem, punta, taló, pas enrere i ajuntem, creuem, obrim i xa, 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 coaster step, volta sencera, pas, arrosseguem, pas, piquem, el fuet i comencem, kick, kick, coaster step, mitja volta, piquem, patada, saltem, 4 puntes, jacksbox, taló i un quart, coaster step, pas davant, pas enrere, a l'esquerra i a la dreta, creuem, obrim, obrim, creuem, rock lateral, xa, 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 coaster step, pas, arrosseguem, pas, arrosseguem, pas, punta, taló, pas enrere, ajuntem, punta, taló, pas enrere, ajuntem, creuem, rock step, xa, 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 coaster step, volta sencera, pas, arrosseguem, pas, arrosseguem, davant, darrere, l'última, kick, kick, coaster step, mitja volta, piquem, patada, 4 puntes, jacksbox, taló i un quart, coaster step, pas davant, pas enrere, a l'esquerra i a la dreta, i creuem, obrim, obrim, creuem, rock step, xa, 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 coaster step, pas, arrosseguem, pas, arrosseguem, pas, punta, taló, pas enrere, punta, taló, pas enrere, creuem, i un rock step, xa, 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 coaster step, volta en 2 temps, pas, arrosseguem, pas, piquem, davant i darrere. The dining room bell silent, I can't believe what I just said. I just told my daddy's full of it, and I watched his face turn red. Well, then I should have said I'm sorry, but I matched from shout to shout. And I can still get ice cream or some lemon, but now I call him back. And he said, son, it's gonna hurt me more than it hurts you. But somehow I couldn't help but have my dad.
You, and somehow I couldn't help but have my day.